Jo penso que el cava l'hem de veure sempre ben acompanyat i en companyia. I quan dic ben acompanyat, vull que se m'entengui, perquè a vegades això pot ser... Ben acompanyat vol dir amb bones menges. I ben acompanyat i en companyia vol dir amb bona companyia. I si aconseguim veure el cava amb unes bones menges, amb uns bons menjars, bons productes, i amb una bona companyia, realment el gaudi serà extraordinari. I ara deixeu-me que digui una cosa. El tema dels maridatges. El cava combina amb tot, pràcticament. Pocs productes podríem parlar que no lliguen amb el cava. És tot un... jo dic que és una pel·lícula, és una pel·lícula que realment desconeguda. La fresca, la tarda, o sota una ombra, acompanyat d'una copa de cava, amb una bona companyia, xerrant. Això és la vida. I parles de la cultura. I parles d'aquell castell que veus. O parles d'aquella història que hi ha allà. O parles d'aquell romànic que tenim. O d'aquelles cabanes de pedra. Parlem de... Tenim patrimoni. Podem parlar de tot aquí. Podem parlar... Oh, clar, aquí hem passat els romans. Aquí on estem nosaltres, hi ha una vila romana. I com vivien aquella gent en aquella època? Ostres, dius, anaven a peu, un cavall. Hem perdut, sobretot la gent de ciutat ha perdut la capacitat d'observació. I quan tu ve aquí i els hi remarques, dius, no m'havia donat compte d'això. Ostres, i tant, que és veritat això. O vas a la vinya com encara de brotar i la vinya fa el que diem el plor de la vinya. Fa un goteig que és una mica de saba que surt i els ensenyes, dius, ostres, això no ho he vist mai això jo. Clar, dius, hi ha molta cosa per veure, ja és un espectacle continu. I si ens hem com el setembre, dius, provi un tast i un gra de raïm. Diu, però aquests raïms poden menjar? Doncs clar que sí. I proven, i tenen gust? Doncs clar que tenen un petit problema els grans de raïm, que tenen massa pinyols. Però el gust és fantàstic. Si els dones provar, no sé, 7 o 8 tipus de raïm, però si no n'hi ha cap d'igual, si tots són diferents. Aquí pots venir al Penedès i pots veure aquella sensibilitat, l'olfactiva, l'olor, com plou aquella olor a terra mullada. O quan segues l'herba per mantenir els marges, notes aquell aroma de fenc, aquell aroma d'herba tallada, que s'evapora l'aigua. Bueno, és que són uns aromes fabulosos. Moltes vegades, mirant enrere, ens pensem que ara tot ho fem, ostres, ara ho tenim tot fem molt bé, ho fem la tecnologia, tenim tot controlat. Jo vull recordar, i aquí sí que me'n recordo, i tinc meus records de canalla, diguem, de canalla, de jove, sí, de canalla.
La cura que es tenia amb l'elaboració. Aquest país, a partir dels anys 40, es va elaborar molt malament. Malgrat que la societat no ens demana que treballem bé, forma part del nostre ADN, de la nostra manera de ser, que hem de treballar bé. Si malgrat que el país les coses ben fetes no es valoren, és important, això ho deia, que ho fem bé.
algú podria pensar que és, home, una persona com jo que fa 60 anys que estic al mateix lloc. Ja ho té tot vist. Però realment no és així. Que bonic que és això. I vas dir, no, i dius, i fa la pregunta, i vostè no està cansat de veure això? No, perquè mai és igual. Mai és igual.